Ja hem arribat. Res com un castell si vas de vacances als Càrpacs. Celebro que el meu amic Rufus me l'hagi ofert. Roqueta, ves obrint les maletes. Aquest és el meu amo, el doctor Smith. Aquesta la seva filla, la Dolça. I aquest, en Carles, el promès de la Dolça. Com et trobes, filla meva? Una mica cansada. Tantes hores de cotxe. I aquest castell sembla l'últim racó del món. Et dic, d'altra banda. La senyoreta té raó. Les maletes, Roqueta! En aquest castell el primer que s'ha t'acut és que començaran a sortir vampirs i homes llop. Estimada, els vampirs no existeixen. No dic que existeixin. El que dic és que aquí dins el primer que s'ha t'acut... De fet, no podem dir tan a la lleugera que els vampirs no existeixen. Els meus estudis, que són molts, m'han dut a la conclusió Que sí, que existeixen. no te n'enriguis. Evidentment, vampirs a la manera tradicional, d'aquests que les nits de lluna plena surten de les seves tombes i se'n van a xuplar la sang de la gent, d'aquests no hi ha. Ara bé, si tenim en compte... Oh, Carles, mira quina lluna més bonica. Sí, estimada, és lluna plena. Lluna plena! Bé, si m'indiquen les habitacions on han d'anar, ja aniré deixant les maletes. Ah, no! Jo a l'habitació sola no m'hi tanco. Però nineta meva! No és que tingui manies, és que tinc por. No sóc supersticiosa, però sóc imaginativa. Res a fer-hi. Filleta, no us obligaràs per les teves coses que ens passem menjant aquí tota la nit, quan a la nostra disposició hi ha unes cambres que suposo magnífiques. Encara que tampoc seria una idea massa dolenta. Suposo, futur sogre, que no es deixarà influir per les fantasies de la seva filla. Això que acabem de sentir... Era l'odol d'un llop com una casa de pagès. Tu has equipatge, Roqueta! Si no em diuen on pensen dormir... Suposem que fos un llop. I què? Un corrent d'aire! No t'espantis! Això, un corrent d'aire que ha fet que s'obrís i es tanqués una porta. Si no fa vent, no poden haver-hi corrents d'aire. És veritat, però ningú t'ha demanat la raó. A més, se senten passes que s'acosten. Carles, protegeix-me. Al meu costat no et passarà res. T'ho prometo! Les passes s'acosten. El que importa és que estiguem units. Jo sóc fort, mal està dir, i cap enemic em fa por. Sí, però dels equipatges què hi faig? Ara no és moment d'equipatges, poca solta. Dolça de la meva vida, sigues forta, demostra't digna del teu pare i digna de mi. Això no m'agrada gens. Res de foc, que jo et defenso. Que t'agrades les cas de dur. O almenys, jo bé m'ho penso. És estúpid tenir por. Nena, calla i no t'avalis. Clar que tan sorollet no m'estranya que t'enfalis. Amor meu, serenitat. Carles, Ricky, por que quiero. Lluitaré com un lleó. Però tremola si no merro. A mi els vampirs no em fan por. No crec pas que em xuclin massa. Qui molt pot perdre molt temps, però qui res no té, por no sé. Res de por. No tinguem por. Tu tens por? Jo no m'espanto, res de por. No tinguem por. Estic que jo no m'aguanto. Qui molt pot perdre molt temps, però qui res no té, por no sé. Por, molta por, molta por, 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 molta por, molta por, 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 molta por, molta por, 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 por. Seré forta, Carles. Que vingui a contigo si vol, que al teu costat res no tem. No, que no vingui. Res, que vingui si s'atreveix. Doncs ja ho sent, endavant. Au, bona nit. I bona hora. Carles, jo per un vampir ja hi estava preparada. Però per això no. Però nineta meva. Vaja, estarà content amb la seva desafortunada irrupció. Què diu? Ja pot començar a justificar la seva presència. Quina manera d'espantar la gent al poca solta. Qui pinta vostè aquí? En primer lloc, aquest castell no és de la seva propietat. I fins i tot, passant per alt un detall tan fonamental, crec que un pell roja no hi pinta res a un castell d'Europa. Jo no m'hi capficaria, senyor. La casa és gran i tots hi cabem.
El que vostè hauria de fer és anar a galopar per les extenses i verdes prades de l'oest americà. Sí, miri, faltaria que em deixessin. Vostès excusar-me. Jo sé el darrer descendent dels indis de Nord-Amèrica, de tots aquells apatxes i sioux rebels que en pau descansin. Vostès, haver-ho vist a les pel·lícules, els colonitzadors, treure'ns de les nostres terres i exterminar-nos. Als 12 anys, el meu pare fer-me jurar odi etern als americans. De moment, i per preparar els plans de venjança, ja que les condicions no sent encara favorables, jo retirar-me en aquest castell d'Europa solitari i adequat a la meditació. I això amb la venjança com pensa combinar-s'ho? Ui, la cosa sent encara verda. Els pocs germans de raça que restar a Nord-Amèrica s'han deixat engaripar pels discursos de la televisió. La lluita anar encara per llarg. Per tot el llarg que vostè vulgui, però anirà a meditar a una altra banda. I gràcies que no cridem a la policia. Vostè sap el trastorn que ens ha causat i compta que no avisi el cònsul de Nord-Amèrica, que em faria cas per moltes raons. La primera, perquè jo sóc un personatge, deixem-nos de modèsties. I la segona, perquè el dic Smith i sóc nord-americà per part de pare. I si això li ha de picar, sàpiga que un besavi del meu avi participà a la colonització d'Arizona. Crec-me i tu! Què he sentit? Un porc americà, un d'aquests gossos de la Coca-Cola. Ha! Avui ser un gran dia! Aviat la teva cavallera adornarà el meu cinturó. Bé, però sóc català per part de mare. No valeu raons! Qui vulgui el nostre respecte s'haurà de comportar com una persona civilitzada. Caca! Avantpassats meus! Jo vull donar una mostra del que sé demà la nostra venjança! Gràcies al meu pare, però no t'allunyis massa! Senyor Penrose, aturi les seves criminals intencions, si no, se les haurà de veure amb mi! I pensar que teníem por dels vampirs! Roqueta, agafa les maletes que marxem! I treu que volem el cotxe! Si em deixo sense sangre, t'exploto! Molta comèdia, però no tinguis por que em donin una mà. Ja es cansaran, ja de córrer i de fer el ximple. Però qui ha de fer de bèstia de càrrega? La Roqueta, que per això la paguen. De tota manera, ja els està bé. Així aprendran que tampoc els pells roges no són de refiar.